Conte Els Reis d'Orient i el misteri del camell perdut. Text de Joan Boé. Il·lustrador Valentí Gubianes. Editorial Baula. Hi ha una cosa més poderosa que la màgia: la intel·ligència. Fa molts i molts anys, els tres reis mags d'Orient, en Melcior, en Gaspar i en Baltasar, van iniciar un llarg viatge cap a Betlem. S'explica que un dia, travessant el gran desert de Síria, observaren una sèrie de petjades a la sorra. Com que eren molt observadors, es van aturar per tal d'analitzar-les amb deteniment. Al cap d'una bona estona, entre les dunes del desert, va aparèixer una persona que cridava ben fort: «Socors, socors, ajudeu-me! Socors, ajudeu-me!» «Quina desgràcia tan gran! Quina desgràcia tan gran! Ajudeu-me, ajudeu-me!» Els tres reis li van pregar que es calmés i que els expliqués què havia passat. «Doncs bé, soc l'Ali ben Ali, per servir-los, mercader de Damasc. Quina desgràcia, quina desgràcia! Anava amb el meu camell cap al mercat de Jerusalem. I...» Els reis mags li van aconsellar que es calmés una mica, perquè estava massa amoïnat. «Doncs bé, anava a vendre les meves mercaderies». «I m'he aturat un momentet de res a fer una migdiada i en despertar m'he trobat que el camell havia desaparegut. Quina desgràcia, el pobre camell! Per casualitat no l'heu pas vist vosaltres?» Els tres reis es van quedar meditant un petit moment. «Pot ser que anés carregat de blat i de mel?», va preguntar el rei Melcior. «Sí, exactament», va respondre l'esperançat Ali ben Ali. «Que l'heu vist?» «Pot ser que el teu camell fos coix de la pota esquerra i borni de l'ull dret?», va preguntar el rei Gaspar. «Sí, efectivament», va respondre content Ali ben Ali. «I podria ser que li faltés aquesta dent d'aquí dalt?», va preguntar el rei Baltasar, assenyalant una de les seves dents. Sí, aquesta li falta». «Just a la fusta, aquest és el meu camell», va respondre el comerciant ben alegre. «On l'heu vist?» «Doncs no l'hem vist mai de la vida, el teu camell», van respondre els reis d'Orient. «I com s'explica això?», va dir sorprès el mercader Ali ben Ali. «Sabeu que anava carregat de blat i de mel, que era coix de la pota esquerra, borni de l'ull dret,
i que li faltava una dent i no l'heu vist mai de la vida. Ara sí que em deixeu ben parat. Ja ho sé, heu fet servir la vostra màgia. Tothom sap que els Reis d'Orient són màgics. No, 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 no hem fet servir la nostra màgia. Hem fet servir una cosa tan poderosa com la màgia i que la té tothom. Oh, i què és això? Deixeu-me rumiar. Una cosa tan poderosa com la màgia? Em teniu ben intrigat. Què pot ser això? Doncs la intel·ligència. Que la intel·ligència és tan poderosa com la màgia? No ho hauria dit mai. Sisplau, expliqueu-m'ho i no deixeu que aquest dubte m'acompanyi a la tomba. Doncs escolta'm atenció, va dir el rei Melcior, i sabràs com ens ho hem fet per saber tantes coses del teu camell sense haver-lo vist mai de la vida. Ho faré, em teniu ben intrigat. En primer lloc, has de saber que mirant les petjades de terra vam deduir que es tractava de les petjades d'un camell. Mirant amb més cura, vàrem observar com les formiguetes s'anaven menjant granets de blat i les mosques llepaven gotetes de mel, de manera que vàrem pensar que el camell anava carregat de blat i de mel. Llavors, va continuar el rei Gaspar, ens vàrem fixar que només hi havia petjades de 3 potes, que tothom sap que el camell té 4 potes. La quarta gairebé no es veia, així doncs era evident que el camell era coix. El rastre es perdia en un oasi, on el camell només havia mossegat les fulles dels arbres del costat esquerre, mentre que les del costat dret ni les havia tocat. Això deu ser, vàrem pensar, que és borni de l'ull dret i, per tant, no ha vist les palmeres d'aquest costat. Impressionat em teniu, però encara em queda un dubte. Com podíeu saber que li faltava una dent si no l'havíeu vist mai? Amb prou feines ho sabíem jo, els meus fills i la meva dona. Aclariu-me el dubte i tindré per cert que la intel·ligència és tan poderosa com la màgia. Molt senzill, va parlar finalment el rei Baltasar. Mirant amb atenció les fulles que havia mossegat l'animal, es veia clarament les marques de les seves dents, però no de totes. Era evident que al camell li en mancava una. Si em punxen, no en treuen sang, va dir el mercader. Estic ben impressionat. Saber tantes coses del meu camell sense haver-lo vist mai. Ja que m'heu demostrat la vostra saviesa, us faria res dir-me on pot haver anat? La direcció de les petjades no ofereix cap dubte. Vine amb nosaltres i trobaràs el teu animal estimat, van respondre els reis, contents de poder ser útils a aquell malaurat mercader de Damasc. I d'aquesta manera, Ali ben Ali i els 3 reis d'Orient van arribar a Betlem i allà en un estable, entre el bou i el roquet, al costat del nen Jesús, finalment van trobar el camell perdut.
i amb el camell trobat, aquest conte ja s'ha acabat.